el fauno entregado a su jaula bien pulida por la ética. Honra, historia, agua en tu memoria. Barcelona. Puro aire de un instante, sin memoria, sin cuerpo. Això, la mar, el Mediterrani, això és poesia. Per què? Per què hem de buscar una altra poesia? Això, això que tenim, és poesia. Tomba, tomba, tomba! Barcelona, poesia, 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 poesia. Las aguas poesía buscan su hueco. ¿Y tú?